El diputat sabadellenc al Congrés, Paco Aranda, valora l'increment del salari mínim interprofessional en un contacte amb els mitjans que tenia lloc aquest migdia a l'Ajuntament de Sabadell. El socialista ha afirmat que uns 7.000 veïns i veïnes de la ciutat es veuran beneficiats per l'increment de l'SMI que va aprovar el Consell de Ministres aquest passat dimarts. Va anunciar l'acord amb els sindicats, Comissions Obreres i UGT per la pujada del salari mínim interprofessional. Ja estem en 1.134 euros, el que suposa una pujada del 50% des del 2018, des que governa Pedro Sánchez, ara viu 400 euros més. Això doncs, suposa doncs, un impuls molt important per la vida econòmica dels ciutadans. A Catalunya sembla que doncs, més o menys un 10% de la població assalariada es pot beneficiar d'aquest augment i més o menys, doncs, si podríem fer els càlculs també a la comarca o a Sabadell, podríem parlar a la comarca Vallès Occidental d'uns 40.000 persones, més o menys, i a Sabadell unes 7.000 persones que es beneficiarien d'aquest augment. Crec que és una notícia molt important, estem fent també moltes mesures també econòmiques, també en pensions, també en d'altres, a la temporalitat, per exemple, i crec que és una notícia molt important per a la ciutadania doncs, veure que seguim apostant doncs, per aquest escut social, aquesta protecció, en aquests moments també on més es necessita. Actualment el salari mínim és de 1.134 euros en 14 pagues.